Estic aquí el dia de Sant Jordi, que estem aquí repartint roses i caramels i globus, i la veritat és que la gent se'ns apropa molt, perquè, clar, la gent té ganes de canvi, no? La gent veu que les polítiques socialistes no funcionen i si és ben cert que el senyor Zapatero no es presenta a aquestes eleccions, les seves polítiques sí, de mà del senyor Àngel Ros. I el que no pot ser és que aquest Ajuntament degui més de 2 milions d'euros a petits i mitjans empresaris, que com tots sabeu, ells són els que generen llocs de treball. I no hi ha dret. No hi ha dret que aquestes persones tinguin dificultats econòmiques per culpa d'un ajuntament que no gestiona bé els seus recursos. I nosaltres denunciem això, solament la realitat, no? Que l'Ajuntament de Lleida té factures per pagar a petits i mitjans empresaris, en alguns casos de més d'un any, i que no ha pagat. Això solament té un nom, i tothom sap quin nom és.